La protesta en contra de l'asfaltatge de la pista forestal entre les Illes i Sant Marçal ha tallat la carretera d'accés des de Sant Celoni al Parc Natural del Montseny entre les 10 del matí i les 12 del migdia. Amb el suport de diferents entitats culturals, socials i polítiques, la Coordinadora per la Salvaguarda del Montseny s'ha oposat a un projecte que té el vistiplau de l'Ajuntament de Montseny, la Diputació de Barcelona i la Generalitat de Catalunya. Aquella zona, que és una zona al cor del Montseny, entre el Matagalls i el Turó de l'Home i les Agudes, clar, que és una vall, el naixement d'una vall queda aïllada més o menys, hi ha moltes espècies animals que allà hi habiten, tenen el seu ecosistema, diguéssim, i per exemple hi ha espècies molt sensibles com els amfibis, els rèptils, que quan fas una carretera els aixafes. Clar, si fes la carretera i no passessin cotxes, però quan facis la carretera passaran cotxes, passaran motos, hi haurà soroll. Des de la Coordinadora per la Salvaguarda del Montseny també consideren que es prioritzen els interessos privats davant els ambientals. Doncs aquesta carretera permetria unir els hotels situats a cada un dels extrems. Els 300.000 euros per executar aquesta obra estan finançats per la Generalitat de Catalunya.